Habéis venido de los desiertos de Egipto, de los montes de Armenia, de los bosques de Galia y de las luces de España. The greatest woman in the history of romance and love, Cleopatra. Claude Rains as Caesar, the man who could conquer the world but found his match in a woman. Aquest és un poema que es diu Peplum i que vaig fer en una època que estava molt motivat per la poesia d'Ovidi i la d'Horaci, entre altres, i de la mateixa manera doncs, que s'han fet novel·les històriques. Tothom recorda les famoses de Margarit Jorcenari, de Gore Vidal i de Robert Graves, doncs, o les pel·lícules de Cecil B. Mill i del que van ser els gèneres, que es van dir així, Peplum a Hollywood. Jo vaig fer aquests poemes una mica de cachondeo, agafant alguns episodis de la història romana més coneguda, sobretot de la que es van fer pel·lícules. El primer es diu precisament Peplum i diu així. A la tenebra de l'Idus de Mars, César abandona Antoni quan veu que s'està tirant Cleopatra. Que marieta ets, Antoni, lluitar contra el meu nebot, perdre i morir amb la meva examant, llengua infeliç, mentida tota. Quantes victòries vam cavalcar plegats? Quants enemics van quedar enrere? Nombre incomptable el de la sort que se'n va perduda en la mateixa mà. Cesarió, Brutus, Ciceró, els més grans pompeians, rendits finalment a la pau d'Octavi. Deixar de matar, de ment auguri, no tindrà cap conjur que delir-se en la derrota entre salts i aldarulls. ¿Qué razón os detiene ahora para no llorarle? Oh, raciocinio, ha sido acobijarte en los irracionales, ya que los hombres han perdido la razón. El segon poema es diu Filipos, que va ser una de les grans batalles en què va canviar-se el ritme de la història. Encara no se sap on ve perquè Pompeu no va atacar les tropes de César quan les podia derrotar, i es diu que entre els soldats de Pompeu, entre els soldats més importants de les legions romanes, del que havia estat el mestre de Juli César, de Pompeu estava el poeta Horaci, i aquest poema es diu Filipos, i és la història de la humanitat. Diu, acabar amb un tirà per entronitzar-ne un altre. Calia lluitar tant per trobar-hi això? No sempre es guanya, però adaptar-se a la derrota, assumir les pors també pot ser una forma de victòria o un pal·liatiu per seguir el camí. Per fugir més ràpid vas escriure, parafrasejant els grecs, vas abandonar l'escut. Tu han retret els que ni tan sols es van plantejar la batalla, els que mai han donat la cara per defensar res. La mort de Brutus i de Ciceró també va implicar la transformació d'Octavi. Rome's immortal characters, portrayed by the finest talents of our day. With flawless performance, they recreate Caesar's Rome. The struggle for power, the clash of arms. Aquest poema es diu Abandonar l'escut. Estem parlant d'uns escuts que podien arribar a pesar 10 quilos i, evidentment, quan t'estàs escapant no necessites 10 quilos. L'escut el necessites quan estàs lluitant. És un retret que se li ha fet sempre a Horaci, sempre acusant-lo de covard, però en realitat era intel·ligent doncs, quedar-se sense l'escut per fugir més ràpid. I comença amb un vers del propi Horaci. I el poema es diu Abandonar l'escut. No sempre els núvols flueixen sobre la terra aspra, Horaci, ni toca celebrar la victòria de l'enemic. T'havies cremat farra rere farra, combustionava sense pensar en la salut que t'exigiria la torna.
quan només tenies la reputació, que tampoc era gran cosa. Ja et veien aleshores com un gran poeta jove. Quatre incondicionals, quatre, la majoria dones. Eres la nova esperança saltant a l'arena, a trobar el fang dels problemes, l'exaltació de l'espasa, però també les tardes fresques de maig després d'aquesta pluja que ha caigut avui. Estem aquí a la plaça Vila de Madrid, a les ruïnes romanes, davant del Museu d'Història, i aquí precisament serà l'escenari on farem el nostre Sant Jordi, l'Associació Col·legial d'Escriptors, una mica aprofitant aquest l'espai al costat de la Rambla i també és a peu de carrer de l'Ateneu Barcelonès, on tenim la nostra seu. Us esperem a tots, si voleu venir, i els que voleu reservar espai, doncs teniu un espai per voleu, si voleu firmar aquest Sant Jordi. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène, je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi.